Aquí m'han passat totes les coses importants de la meva vida. Ahir diumenge, pel matí, va ser la presentació de la candidatura de Podem Esquerra Vinaròs, que tot just es va fer a l'Auditori Municipal. Encapçalada esta candidatura de Unides Podem Esquerra Unida Vinaròs per Cecília Pastor, candidata a l'alcaldia de la ciutat. Val a dir també que va estar recolzada en la presència, entre d'altres, de Sarina Valle, secretari antiracisme de Podem, i Héctor Illueca, candidat a la presidència de la Generalitat en esta candidatura de Podem Esquerra Unida Vinaròs, que tot just es va presentar a l'Auditori Municipal Wenceslau Aigual d'Izco. Un Vinaròs actiu, un Vinaròs centre viu, un Vinaròs social, un Vinaròs verd i un Vinaròs pròsper és el que porta endavant esta candidatura encapçalada per Cecília Pastor. El poder no és individual, és col·lectiu. És un treball en equip, sincronitzat, un treball en comú per arribar a acords. Bé, nosaltres és el que volem per a Vinaròs. Parlar de Vinaròs amb la ciutadania i amb el reste de forces polítiques. Aplegar acords en aquells temes que són fonamentals per al nostre poble, per a que aquests projectes tinguin continuïtat en el present, però també tinguin continuïtat en el futur. No es pot governar un ajuntament com si sigués una partida de pòquer en majories absolutes sense comptar en els altres partits i sobretot sense comptar amb la ciutadania. Esta cançó que heu escoltat diu: pujaré muntanyes i faré un acord amb Déu. Nosaltres som una organització que hi ha persones de totes les i persones que creuen en Déu i persones que no creuen en Déu. Però si cal, arribarem a acords amb tot Déu per a fer el canvi a Vinaròs i per a fer aquesta transformació que millori la nostra ciutat per al futur. Estaríem a favor de fer una remodelació de la plaça de Bous per convertir-la en un espai de cultura, de grans espectacles, tot i que aquesta remodelació fos contrària o incompatible amb la continuïtat de les espectacles de Bous. Això és el que volem proposar, aquesta consulta a la ciutadania, perquè diem sí a que la gent estigui en el centre de les polítiques, perquè Vinaròs diu sí a treballar per una energia més sostenible, per una energia renovable, per una independència energètica, perquè diem sí per a potenciar Vinaròs com una ciutat cultural en el centre de la comarca, perquè diem sí a tindre una sanitat de qualitat a este poble i a esta comarca. Vinaròs és una ciutat que té moltes mancances a nivell d'infraestructures. N'hi ha moltíssims projectes que s'han quedat en el camí i no s'han pogut construir. Per egos personals, a vegades per egos partidistes, qualsevol projecte que és beneficiós per a la ciutadania i no se pot construir, en esa falta d'endavant d'aquest projecte perdem tots, per la ciutadania, però també perdem la classe política que no han sigut capaços de construir aquest projecte que beneficia a tota la població. Perdem tots i totes. Sabemos lo que es ganarnos el pan día a día, o sea, trabajar en el campo, levantar persianas, subir andamios o donde sea, pero en el día a día estar en la calle. Somos diferentes de esas personas que no tienen ahí para explotarnos, los que tienen el capital, los que muchos, de hecho, lo han conseguido pues a base de esta corrupción o a costa de explotarnos. Gente que hoy, viéndonos aquí, pues sienten que su privilegio está amenazado. ¿Por qué? Porque el trabajador que se mata día a día sí que se ha levantado y reclama justicia social. Si reclamamos justicia social, reclamamos que se redistribuya pues el dinero. Es reclamar derechos, que no podemos seguir siendo las personas que exploten. Reclamamos lo que es justicia social. Reclamamos servicios públicos. Reclamamos algo que es equitativo a nuestro esfuerzo, pero no a un puñado de gente que está ahí, que quieren controlar nuestra vida, que comercializan con nuestras vidas. Eso es lo que realmente
pues los adversarios que tenemos enfrente. Van a utilizar pues sus mismas y únicas formas de siempre. Van a intentar enfrentarnos. ¿Cómo? A través de sus bulos, a través de estas campañas para seguir sacando provecho de nuestra división. Y tenemos que demostrar claramente que nosotros sí que nos hemos levantado para dar esta guerra. Nos hemos levantado para que esta situación cambie y solo nosotros lo podemos cambiar. Unidas Podemos se hunde, Podemos está muerto, Podemos agoniza. Desde que us aixequeu pel matí fins que aneu al llit per la nit. Una operació conscient, un psicosocial. No per acabar amb Marisa Saavedra o amb Cecília o amb Villueca, no. Amb nosaltres podrien acabar en 48 hores. Nosaltres no tenim res, ni recursos, ni mitjans, ni suport de cap poder fàctic, ho ha dit molt bé Marisa Saavedra fa un moment, per acabar amb vosaltres. Amb vosaltres, perquè vosaltres us heu convertit en un problema per al poder d'aquest país. Només teniu que recordar què va passar a Espanya, també a la Comunitat Valenciana, entre 2015 i 2019. Recordeu-ho. Tinguérem que repetir eleccions 4 voltes, al desembre de 2015, al juny de 2016, a l'abril de 2019 i al novembre de 2019. Un fet insòlit en la història de la democràcia liberal al món. Mira que hi ha països al món, eh? I mira que hi ha democràcies. No hi ha un sol cas en la història en la que havent-hi una majoria parlamentària clara que sempre va existir, no s'haguera pogut constituir un govern. Així tinguérem que repetir les eleccions 4 voltes. 4 voltes, perquè teniu la mania de votar mal. Voteu mal? Sou uns cabuts? Esteu empenyats en estar políticament organitzats amb una representació a les institucions que condiciona els governs? I resulta que això va bloquejar la possibilitat de constituir el govern durant 4 anys.